Bona nit. Al Cardedeu Informatiu d'avui parlarem de les noves mesures que ha decretat el govern aquesta mateixa tarda i de l'augment dels casos Covid al municipi. També parlarem dels casals d'estiu últimament en boca de tots per l'augment de casos entre monitors. Veurem com funciona des de dins el casal d'estiu de la Cambridge School. I a Cultura parlarem de les Nits amb Jazz, un acte commemoratiu que començarà el proper 4 de setembre, però que comptarà amb un munt d'activitats, exposicions i l'edició d'un llibre. Tot això i molt més al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. El govern de la Generalitat ha anunciat aquesta tarda noves mesures degut a l'augment de positius en Covid-19. Entre les noves mesures hi ha la restricció de trobades amb més de 10 persones i la prohibició de menjar i beure al carrer. Tornen un cop més a augmentar els casos de Covid-19 a Catalunya i Cardedeu no és una excepció. Actualment hi ha 171 casos actius al municipi. La setmana passada hi havia 73 casos més que la setmana anterior i el risc de rebrot a finals de la setmana passada se situava en 3.952. Amb aquesta situació, que empitjora de forma generalitzada tot el territori català, el govern ha anunciat noves restriccions, com que totes les activitats, ja siguin comercials o culturals, han de finalitzar a 1:15 de la matinada. Els actes culturals no podran ser a peu dret i la distància haurà de ser de 2,5 metres perimetrals. Es prohibeixen les reunions tant públiques com privades de més de 10 persones, ni en interior ni en exterior, a excepció de les persones que conviuen juntes, i tampoc es pot menjar o beure a la via pública. El govern també ha demanat als ajuntaments que restringeixin l'accés als espais públics que conviden a les trobades, com parcs i platges, de 1:15 a les 6 del matí. Els casals d'estiu són el recurs de moltes famílies perquè els infants passin una part de l'estiu. Encara que en pandèmia no es poden fer amb total normalitat, des de l'organització de les entitats i empreses que els organitzen, intenten que siguin el més normal possible. Hola, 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 hola. El segon estiu que s'organitzen els casals i les colònies adaptats a les noves mesures, més permissives que l'any passat. De moment, la valoració és positiva en general, tot i que amb l'augment de casos positius entre els joves, alguns casals, com el del Pavelló, han patit algunes baixes entre el personal de lleure. Aquesta és ja la tercera setmana del casal de la Cambridge School, que com cada any es celebra les instal·lacions de Can Llança, a l'urbanització del Fou, i que, com ens expliquen, aquest any ho han tingut més fàcil a l'hora d'organitzar-lo per l'experiència de l'any passat. Organitzar un casal és complexa perquè hi ha moltes coses que s'han d'organitzar i es posen en marxa d'un dia per l'altre. Però la sort que tenim és que Cambridge School fa molts anys que tenim molta experiència organitzant casals i l'any passat ens en vam sortir perfectament, l'experiència ens avala i llavors aquest any ens ha semblat fins i tot senzill. Les mesures són molt més relaxades i a més estem en un casal que afortunadament és a l'aire lliure, té unes instal·lacions molt grans, molt espaiades i el fet és que ho fa encara molt més senzill. Tot i això, els infants han de dur la mascareta quan estan a espais interiors i a l'exterior, sempre que no es pugui garantir a distància d'un metre i mig. Encara que si es tracta d'un grup bombolla, sí que poden anar sense mascareta. Trobar-se davant d'una situació evident d'injustícia és sempre desagradable. Reaccionar és un acte de valentia del que no tothom és capaç. Això és precisament el que han pogut analitzar alumnes de tercer d'ESO dels instituts del SUI i Pla Marcell, que a través del servei comunitari gestionat pel casal de joves La Paqui han dut a terme fins a 7 escenes enregistrades amb càmera oculta on es donaven diferents injustícies en espais públics de Cardedeu. Abús de poder a les aules, assetjament, bullying... Aquests són els temes centrals d'algunes de les escenes segurament més desagradables que hem pogut veure a Cardedeu durant les darreres setmanes. Però, per sort, no es tracta d'un creixement massiu d'aquests casos al municipi, sinó més aviat d'un experiment social. Alumnes de tercer d'ESO dels instituts, el SUI i Pla Marcell, coordinats pel casal de joves, la Paqui, han dut a terme fins a 7 escenes enregistrades amb càmera oculta, amb l'objectiu de veure com reacciona l'entorn davant de situacions d'injustícia. El tema va estar en què abans d'això sí que va haver-hi el qüestionament i la pregunta de dir exactament què és el que voldríeu canviar respecte a les vostres vides, respecte al vostre entorn, al propi poble, i llavors en aquest moment de qüestionar-se ells, no només va ser el qüestionar-me i el veure i el diagnosticar quins són els malestars que visc, sinó després quina eina volem fer servir.
I com que l'eina va sortir en els tres grups, el fet de fer una càmera oculta va ser com, ostres, aquí necessitem aliances. No sabíem amb qui ens aliaríem, la veritat, però sabem que era tema teatral i tema audiovisual. Art Escena Social i Televisió de Cardedeu han format part del projecte, ajudant els alumnes tant a preparar la interpretació de l'escena com amb el desplegament tècnic per poder enregistrar les escenes sense ser descoberts. L'objectiu era aconseguir la reacció per part de les persones que presenciaven una situació injusta i els resultats han estat dignes d'un anàlisi sociològic. Aviam, ens podem atrevir a fer de sociòlogues amb una mostra de 7 càmeres ocultes, segur que se'ns tiraran a sobre, però sí que és cert que es veu una certa tendència a, en l'espai públic, a una dona, o una noia, projecte de dona o del que vulgui ser, es permeten més comentaris morals, ètics, sobre el seu comportament, inclús sobre el seu aspecte, inclús sobre la seva sexualitat, inclús sobre la seva identitat, no? O sigui, diguéssim que en l'espai públic en general crec que es pot interpel·lar més a la dona i qüestionar més la seva conducta a la dona i que, per tant, si ho traslladem en qualsevol situació, quan és la dona la que està, en paraules cristianes, obrando mal, no?, potser és més fàcil que surti algú a criticar-la o a denunciar-ho que no quan surt un home. Interessants també han estat les reflexions dels mateixos alumnes, que des del prisma de la càmera oculta han vist com aquelles persones que reaccionaven davant la injustícia eren els autèntics herois, o millor dit, heroïnes, perquè en pràcticament tots els casos han estat les dones les que han reaccionat aturant la injustícia. La Fundació del Viver de Bell-lloc ha creat un quadern d'estiu per conscienciar sobre la discapacitat. El quadern es pot descarregar a viverlloc.cat i compta amb activitats per a diferents nivells. L'entitat pretén que aquesta eina serveixi per ampliar la consciència sobre conceptes com la discriminació o la inclusió. La Fundació Viver de Bell-lloc vol donar un nou sentit als tradicionals quaderns d'estiu i ha creat un quadern adaptat a diferents nivells per a fer en família o individualment amb l'objectiu de conscienciar sobre la inclusió de les persones amb discapacitat. El quadern es pot descarregar de manera gratuïta al web www.viverlloc.cat i compta amb sopes de lletres, enigmes, cinefòrum, un pòster per pintar i més sorpreses. A Viver de Bell-lloc creiem que és important fer una tasca de sensibilització a tot el nostre entorn, perquè sí que és veritat que el concepte de la discapacitat es coneix, però potser no es coneix tota la realitat que envolta les persones que tenen una discapacitat i en concret, en el nostre cas, les persones amb discapacitat intel·lectual. Per això hem volgut crear aquesta eina, que és un quadern d'activitats, el típic quadern d'activitats que segurament tots i totes hem fet en algun moment de la nostra infància, doncs l'hem volgut reinventar i donar-li aquest caràcter més de sensibilització, inventant-nos una sèrie d'activitats que precisament facin aquesta missió, no?, d'apropar la realitat de les persones amb discapacitat i fer-ho d'una manera amena, divertida. El gran desconeixement que hi ha entorn a les persones amb discapacitat intel·lectual condueix a situacions discriminatòries i al manteniment de prejudicis i estereotips. Des de la Fundació Viver de Bell-lloc s'està fent una aposta per sensibilitzar la societat i, en concret, el territori del Vallès Oriental, per avançar cap a una societat menys desigual. El CCO L'Espora feia públic la campanya contra el desallotjament el passat 1 de juliol en un acte que va començar amb la presentació de la campanya i va seguir amb la projecció del documental La caça o la vida i el posterior col·loqui amb la guionista i realitzadora. El bloc de pisos del carrer Joan Miró, que porta més de 2 anys ocupat i que ha esdevingut com a centre social ocupat L'Espora, sorgeix d'una necessitat dels joves de Cardedeu per autoorganitzar-se i tenir un espai on acollir diversos projectes fora dels circuits institucionals. Fa un any que el projecte va més enllà i treballa amb la plataforma d'afectats per la hipoteca de Cardedeu per donar més visibilitat a la problemàtica de l'habitatge. El que volem fer aquí és posar... visibilitzar el problema que hi ha amb l'habitatge, amb la propietat privada i com les contradiccions d'aquest sistema capitalista en el que vivim. I ens adonem que el projecte de l'Espora no es pot quedar només en un CCO, no es pot quedar només en aquesta autoorganització juvenil i també hem de seguir caminant doncs, per crear l'habitatge com el tenim ara. Llavors, al voltants del 2020 comencem amb els debats d'habitatge i acabem... trobant molts problemes habitacionals a Cardedeu, moltes persones que no tenen
un accés, un fàcil accés a l'habitatge i en, bueno, en relació amb la PA i amb Cardedeu Acull comença entra gent a viure aquí al bloc. La presentació de la campanya es feia pública el mateix dia que hi havia la data de desnonament d'un dels pisos del bloc, un desnonament que de moment no ha afectat a cap de les persones que hi viuen. Així ens ho explica una de les afectades. Vivimos aquí porque cada uno tiene sus problemas, sus cosas para querer vivir aquí. Somos aquí como una familia pequeña, pero lo que no es bueno, lo que me gusta es el desahucio, porque es una cosa que come aquí, que cada día, cada momento tú tienes que pensar, ¿qué voy a hacer? ¿Dónde voy? No tengo trabajo, yo estoy ilegal aquí, no tengo papeles, tengo muchos problemas. Y hay esta situación, hay mucha gente que tienes también. L'acte va concloure amb la projecció del documental i el posterior debat de La casa o la vida, un documental realitzat per Mireia Schroeder, membre de la PA de Granollers, el qual es centra en el conflicte de l'habitatge i posa en relació l'evolució que ha tingut socialment i culturalment el concepte de la propietat privada. El proper 4 de setembre començarà la commemoració de les nits amb jazz a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra, una commemoració amb un munt d'actes, amb concerts, exposicions al museu i un llibre. Al canal de YouTube de Ràdio Televisió de Cardedeu podreu veure la roda de premsa del passat 1 de juliol on s'expliquen totes les activitats que es faran en aquesta commemoració. Entre 1971 i 1981 es van celebrar 10 edicions de les Nits amb Jazz al Parc dels Pinatons de Cardedeu. Hi van actuar més d'un centenar de músics de jazz en unes nits que molts recorden com úniques i especials. El record d'aquell moviment associatiu i cultural tan intens es manté viu i per això, des d'Amics del Gat, han engegat aquesta celebració que començarà el proper 4 de setembre amb el concert commemoratiu, però a banda hi haurà una exposició Les nits amb jazz al museu que s'inaugurarà el 25 de setembre i el cicle Jazz de Xoc, on el jazz i la xocolata seran un bon binomi des de diferents cases modernistes de la vila. A banda, s'editarà un llibre que recollirà la memòria d'aquells dies. Ja fa més d'un any que estem donant-li voltes a que valia la pena fer una commemoració com cal, com es mereix. I així ha estat aquest any de feina entre molta gent. És fruit de que avui us puguem entregar un dossier modest, però ple de treball, ple d'il·lusions de molta gent diversa, en el qual apareixem una mica els veterans que ja hi érem a llavors. El més divertit, el més emocionant, és veure que hi ha molta més gent jove que ens segueix i que en aquesta organització que portem temps treballant, cada vegada estem veient cares noves que coneixen tant o més bé que nosaltres la història del jazz a Cardedeu, d'aquell temps. Al concert del 4 de setembre hi trobareu músics de proximitat com la Paula Barranco, que vindrà amb una big band amb 18 músics, o l'Adrià Martínez, que proposa un jazz modern i elèctric. A l'exposició al museu, que s'inaugurarà el proper 25 de setembre, us esperen moltes sorpreses. A la plaça de l'Ajuntament per la inauguració, el concert de l'Helena Mas amb jazz clàssic, i a la Sala Pins el 16 d'octubre i el 6 i 21 de novembre, concerts amb la Caral Albinyana amb blues, l'artista emergent experimental amb influències de jazz, electrònica i pop Elsas, i la Sabine Van Weisberg amb estàndards de jazz americà. Tota la informació sobre aquesta commemoració la podreu trobar tant a l'Instagram com a la web de Nits amb Jazz. I també podeu trobar la roda de premsa íntegra al nostre canal de YouTube. Mireu, mireu, aquestes senyores que miren.
L'any passat la Covid va fer que s'anul·lessin molts actes culturals o, si més no, replantegessin, un d'ells el Cardamuts, que es va poder fer per un petit format. Aquest any han tornat amb la 7a edició i, tot i que les mesures segueixen vigents, han pogut omplir Cardedeu amb el Festival de la Paraula i recuperar un dels espais que l'any passat no van poder fer servir, com és el de la cerveseria Sant Jordi. Del 2 al 4 de juliol va tenir lloc a Cardedeu el 7è Festival de la Paraula, el Cardamuts, un festival que vol donar espai a la paraula en totes les seves representacions artístiques, la narrada amb sessions de contes per a grans i petits, la poètica amb recitals de poesia, la dramatitzada amb la posada en escena de textos teatrals i la cantada amb recitals de cantautors. I així començava aquest festival amb la terrassa del bar ple de la calma plena i amb moltes ganes de sentir els artistes convidats. L'acte el va obrir la Júlia Llobera amb el seu primer concert com a cantautora interpretant Abril 74. Després l'Oriol Genís, que va interpretar un text de Valer Novarina i una cançó a capella de Boris Vian. Per tancar la inauguració, recital de cantautors amb el Cesc Martorell i la Laia Llach. Dissabte al matí, el públic va poder gaudir a la plaça Flors de Maig de contes per a públic familiar, amb la Lídia Clua dins de l'espai del Mercadet. Estic molt contenta perquè ha sigut una sessió molt bonica i aquest any s'han pogut recuperar els espais al centre del poble perquè la gent hi pugui participar més i que sigui un èxit de convocatòria, com els altres anys. Dels més petits als més grans, i és que per la tarda es va poder gaudir d'una sessió de contes al museu amb en Pep Durant i la Mercè Ochoa. Una sessió de contes dedicada a la Numancia Rojas, narradora oral, creadora de la Casa de los Cuentos al barri de Gràcia, formadora d'ofici de conte d'alguns dels assistents, que va morir fa un mes. Aquest acte sempre acabava amb un tast de productes locals que amb la Covid no es pot fer, però des del museu van donar borregos de l'Eric Pastís a cadascun dels assistents amb el desig de recuperar el format de contes i tas de productes locals al jardí. Set anys portem ja. Déu-n'hi-do, eh? En pandèmia i tot. Però amb aquesta ajuda que tenim de l'Ajuntament, del Museu, del Pla de la Calma, bueno, aquest any també dintre del Mercadet també hem pogut fer contes per nens. I la cerveseria Sant Jordi. I la cerveseria Sant Jordi. Que racó, bueno, recuperar aquí l'espai de poesia, que l'any passat no vam poder fer-ho. No, superbé. I el festival va acabar diumenge des de la cerveseria Sant Jordi amb el Víctor López i el seu espectacle de poesia sonora. Un acte que l'any passat no es va poder fer i que aquest any han recuperat amb ganes i amb molta il·lusió de que l'any 2022 puguin tornar amb el 8è Festival de la Paraula de Cardedeu. Com cada estiu, durant el mes de juliol es pot gaudir de la cultura a la fresca amb les mesures Covid i ja des de l'any passat les activitats es fan al pàrquing de Can Mills per poder assegurar l'aforament. Hi ha dues propostes, però una al pati de Vila Paquita i l'altra al passeig Mestre Alexandri. Amb l'arribada del bon temps, la cultura surt al carrer i arriba amb una nova edició de Vespres de Juliol amb circ, cinema i música. La programació està formada per dos espectacles de circ, quatre films d'estrena, dues sessions de curtmetratges d'artistes locals, Cardedeu en versió original, i un vespre de concerts amb diversos artistes locals amb el nom de Bonus Track Fest, a càrrec de l'Associació de Músics de Cardedeu. La programació tindrà lloc en tres emplaçaments diferents: l'aparcament de Can Mills, on es duran a terme els espectacles de circ i de cinema; el pati de Vila Paquita, que acollirà les sessions de Cardedeu en versió original; i el passeig Mestre Alexandri, escenari del Bonus Track Fest. A la Serreta no ho podem fer perquè ens obliguen com a tancar l'aforament i encara no hem trobat la manera de tancar l'aforament de la Serreta d'una forma fàcil, tot i que aquell espai és preciós i encara no l'hem descartat del tot per poder-lo anar utilitzant perquè allà val molt la pena. Llavors hem agafat Can Mills, hem agafat el passeig Mestre Alexandri per l'actuació de música i després Vila Paquita per Cardedeu en versió original, amb la qual també aquest any fem tres espais en comptes d'un. Bé, ens agradaria, si no hi hagués hagut la Covid, haver fet com un passeig pels diferents barris de Cardedeu, amb activitats escampades tant a la Serreta com als altres barris.
però aquest any no ha pogut ser. Totes les activitats són gratuïtes, però cal reserva d'entrades a través de les webs teatreauditoricardedeu.cat i cinemesbarjo.cat. També es pot fer presencialment a Vila Paquita de dimecres a divendres de 10 a 2. El màxim d'entrades per reservar és de 6. L'accés al recinte es podrà fer fins a una hora abans. La reserva de les entrades del Bonus Track Fest, però, s'obrirà durant el mes de juliol. I acabem parlant d'Objectiu Paqui, i és que la setmana passada vam posar punt i final a la primera edició d'aquest talent show amb els dos concerts al Teatre Auditori de Cardedeu. Molt atents, però, a les xarxes socials, @ObjectiuPaqui, perquè el programa continua. Els 12 joves d'Objectiu Paqui han tancat aquesta etapa amb doble concert al Teatre Auditori de Cardedeu. Han estat 6 mesos de feina amb l'assessora vocal Mariona Vega, coneguda artísticament com a Non Jambi, qui els ha ajudat a preparar vocalment els temes del concert. Per a molts d'ells ha estat la primera vegada que pujaven a un escenari davant de tantes persones. El mateix dijous, a 2 dies del concert, van haver 3 baixes per contactes amb positiu en Covid, cosa que va fer que s'hagués de replantejar una part del concert. Hi ha hagut molta feina darrere i la veritat els veig superpreparats i és que espero que ho gaudeixin. Estic molt nerviosa intentant estar jo més nerviosa que ells perquè ells no ho estiguin, però a la vegada que no m'ho notin. No? En menys de 48 hores es va fer sold out de les entrades pel concert del dia 3, cosa que va fer que s'hagués d'obrir una nova data pel diumenge 4. Estem amb una ressaca emocional important després de lo d'ahir i ara més amb la sensació, primer perquè el que vam viure ahir va ser brutal, va ser espectacular, va sortir molt, molt, molt bé. I ara, a més de tornar-ho a viure, sabem que s'acaba. I això ens fa estar tots una mica amb un nus raro, que sabem que després d'això ja està. Proud Mary, Total Eclipse of the Heart o My Way han estat dins del repertori del concert, però també cançons que no havien cantat abans, com Les Ganes o I Don't Wanna Miss a Thing. Brutal, brutal, és que és com, bueno, és... És inexplicable el que sou capaços de fer, vull dir, a més ara hi ha pel·lícula pel mig, bueno, ja, bueno... Home, m'he collonit, perdó, quan he vist la Maria i la Mata allà... Oh. Molt brutal, la veritat. Amb aquests concerts es tanca la primera edició d'Objectiu Paqui, però en breu s'obrirà el càsting per conèixer qui seran els propers 10 concursants d'Objectiu Paqui. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. Recordeu que al nostre canal de YouTube podeu recuperar totes les notícies i reportatges que heu vist a l'informatiu. Nosaltres tornarem la setmana que ve amb un nou Cardedeu informatiu en directe. Que tingueu una molt bona setmana. Bona nit.